interessants i s'ha fet molta feina. Sí, consellera, volia fer-li un parell de preguntes. Una està relacionada amb el Baix Llobregat. Aquesta setmana es queixava el Consell Comarcal de que les beques menjador estaven aquest any al 50% i més de 5.000 i pico de nens no tindrien dret, encara que sí que reunien totes les condicions d'aquesta subvenció per menjar. Farà alguna cosa el govern? Solucionarà aquest problema? Aquesta seria una. I la segona pregunta iria relacionada que algun mitjà de comunicació de fora de Catalunya ha publicat que estan sortint molts diners de Catalunya, de les entitats financeres d'aquest país, cap a l'Aragó i altres zones d'Espanya. Té notícia el govern? Farà alguna cosa? En relació a les beques menjador, simplement recordar que en els darrers anys també hi ha hagut un increment pressupostari important del muntant de les beques i una millora i una homogenització dels criteris que fins ara eren dispars en el conjunt del territori i que per primera vegada existeixen beques dotades al 100% del cost. Conegut el plantejament que s'ha fet des del Baix Llobregat, simplement clarificar que estem parlant d'una xifra sensiblement inferior a la que vostè es referia. Estem parlant de beques no garantides, que vol dir efectivament que pertanyen a famílies que reuneixen les condicions d'accés però que no superen els límits fixats. Sempre hem parlat de la partida de beques menjador com una partida oberta que es pot anar incrementant en funció de les necessitats, però vull recordar també que des del món municipal, des dels ajuntaments i consells comarcals, però també des de moltes entitats socials, es fan també aportacions i millores d'aquestes quantitats que efectivament el Govern de la Generalitat, el Departament d'Ensenyament, de manera creixent en els darrers anys, responent també a aquesta necessitat que s'ha plantejat en el territori, ha pogut anar disposant. L'altra de les seves, preguntes feia referència, la veritat és que el que ens arriba i el que podem constatar, i no són, diguem-ne, no he tingut ocasió de veure aquesta informació que vostè menciona d'un diari, però en tot cas el que existeixen són informes solvents i dades contrastades que avalen les inversions, que no només es mantenen, les inversions estrangeres que milloren, que s'incrementen a Catalunya i que desmenteixen tot un discurs i tota una teoria respecte que el procés allunya de Catalunya o fa sortir o fa que no vinguin determinades inversions que són molt importants. I això són dades contrastades, no informacions. No només era això, sinó els estalvis dels ciutadans de Catalunya que estan traient de les entitats i que marxen fora de Catalunya. No tinc cap informació al respecte sobre això que vostè pregunta. No hi ha cap més pregunta en català. Podem passar als mitjans en castellà? Sí? Doncs endavant. Sí, a mí me gustaría saber, después del encuentro que tuvo ayer Artur Mas con la cúpula judicial... Doncs fins aquí la roda de premsa de la portaveu del govern, Neus Munté, que no ha donat cap pista sobre la formació del nou govern ni de qui serà el nou